Avui volem parlar justament amb Joan Baldoví, és portaveu de Compromís al Congrés. I, per cert, senyor Baldoví, és el polític més ben valorat pels ciutadans, segons l'últim baròmetre del CIS. Per tant, bon dia i bona hora. Deixi'm preguntar-li com porta aquesta medalla del CIS. Bueno, pues, humilment, diria que em posa molt content, vull dir que a nivell personal em posa molt content, però jo sempre insistic en llançar un missatge. Ja estava bé que els polítics valencians foren capaços de generar bones notícies també així a l'Estat. Ja estava bé que un polític valencià estigués valorat al conjunt de l'Estat i ben valorat. És evident que Compromís ha sabut bellugar-se i ha sabut fer-se un forat efectivament al conjunt de l'Estat amb la feina que fa el Congrés. Ara en parlarem, però deixem preguntar-li abans per aquesta debilitat forta de Mariano Rajoy, que estan en minoria, tenint una alternativa numèrica, que no política, ara en parlarem, al Parlament, al Congrés espanyol. Ahir tira endavant els pressupostos. Quan va ser investit, amb l'abstenció del PSOE, es va parlar de les dificultats que podria tenir. Es va especular amb una pròrroga pressupostària, es va arribar a especular fins i tot amb un avançament de les eleccions. I al final les coses pel PP han resultat bastant més fàcils, senyor Baldoví. Pues la veritat és que finalment sí. El Partit Popular no té escrúpols en pactar amb qui faça falta per tal de tirar endavant. Ja ho va fer amb el, en fi, amb el PDeCAT per a tirar endavant una mesa que li donarà majoria i que en definitiva està bloquejant moltíssims acords així. I ara tampoc té cap empatx en pactar amb partits nacionalistes d'una part i d'una altra per tirar avant els pressupostos. Jo el que sempre crec és que al final, si el deixes governar, acabarà, en fi, estabilitzant-se. I així no ho ha fet ahir. Jo crec que ahir el Partit Popular i Mariano Rajoy s'ha garantit una gran part de la legislatura amb una certa tranquil·litat, amb l'enrenou que donarà, en fi, el seu pas per a declarar, amb l'enrenou que pot suposar que el criden en les comissions de finançament il·legal del Partit Popular, però en definitiva sente l'amo del boletí oficial de l'Estat i cada divendres aprovant decrets. Ah, i tenint molts diners per repartir, que suposo que tot això ho fa més fàcil, senyor Baldoví, perquè l'acord amb el PNB i també amb els canaris ha suposat, no sé si es pot dir així, però i segurament sempre hi deu haver-hi una part d'això, però d'una manera molt a cor obert hem vist pràcticament com es compraven uns pressupostos. Efectivament, jo ahir ho vaig definir quan vaig fer un resum del que havia sigut el debat d'estos pressupostos i a mi em recordava el títol d'una pel·lícula, Agafa els diners i vota. En definitiva, això és el que ha fet. Ha posat la xequera damunt de la taula i no li ha importat, en fi, pactar amb uns i altres per assegurar-se, en definitiva, el que és important. I l'important per a Mariano Rajoy i per al Partit Popular era assegurar-se el govern de l'Estat i seguir governant més enllà del dèficit. I això, en definitiva, és l'important i el missatge que hem de treure ahir. I és que Mariano Rajoy i el PP s'asseguren, si més no, més de mitja legislatura amb una certa tranquil·litat. En cap moment el PP, senyor Baldoví, va intentar contactar amb Compromís per buscar suport per aquests pressupostos? Sí, jo, de fet, vaig tindre una reunió amb Cristóbal Montoro, al Ministeri, però la impressió que em vaig endur aquell dia és el senyor Montoro, en definitiva, en fi, no va, diríem, els valencians diem la paraula caçar damunt la taula, és a dir, no va oferir res, i la impressió que jo vaig tindre d'aquell contacte és que el senyor Montoro ja tenia molt avançats els contactes amb el PNB i amb els diputats canaris, que en definitiva suposarien, ja ho dic, en fi, amb tot el respecte per als diputats de Canàries. És a dir, les inversions en Canàries que eren molt més barates que arribar a un acord en Compromís, perquè evidentment nosaltres no haurem donat els nostres vots de cap de les maneres. I a més, des del punt de vista de Compromís, jo crec que aprovar-li el pressupost al senyor Rajoy és condonar-li eixa credibilitat, deixar passar tantes i tantes coses que han passat
passat en els últims mesos que, al nostre parer, mereixen una moció de censura, la que fos. Doncs passem a aquesta moció de censura, senyor Baldoví. Vostès han demanat a Units Podem que retirin de moment aquesta moció i que intentin buscar més suport, sobretot que s'esperin després del Congrés del PSOE. Alguna possibilitat de que això passi? Això està previst pel 13 de juny. Bueno, per les notícies que jo tinc, sembla que això no passarà, però el que nosaltres dèiem és parem i intentem que, a banda de que la moció de censura és legítima i absolutament necessària, perquè jo crec que la utilització de l'aparell de l'Estat, com ha passat a Catalunya, per espiar un adversari polític, o la utilització del fiscal anticorrupció, justament pel contrari, que és el que hauria de ser, per protegir els presumptes corruptes i no per a posar-los darrere de les reixes, jo crec que s'han traspassat línies que feien absolutament legítima, necessària, aquesta moció de censura. Però, a més, el que nosaltres des de Compromís diem, i en tot el respecte als temps de cada partit, tant als temps de Podemos com als temps del Partit Socialista, és que la moció, a banda de presentar-se, ha de ser viable. Ha de ser possible que desallotgem el Partit Popular i Mariano Rajoy de la Moncloa. I, per tant, el que nosaltres diem és, amb un PSOE que ara com ara no té una direcció, que té un secretari general i una gestora que està en funcions fins que acabi triant el dia 20 i tants, el dia 21, la seva direcció, doncs parem, tenim l'estiu per endavant i xerrem, posem-nos d'acord i tirem endavant una moció que tinga possibilitats d'eixir. Perquè si no, el senyor Rajoy, jo crec que el dia 14, haurà tingut el desgast d'haver de suportar ixe debat i ixe moció de censura, però estarà molt tranquil. Amb els pressupostos aprovats, en definitiva, jo crec que acabarà fumant-se un puró i dirà, bueno, ja he passat el mal tràngol de la moció, passaré algun mes, però al cap i a la fi jo seguís governant, seguís sent el president del govern i m'he assegurat una tranquil·litat, si més no, a mitjans de 2019. Què votaran els quatre diputats de Compromís en aquest debat de la moció que, com dèiem, que comença el 13 de juny? Nosaltres ho vam dir des del moment en què vam conèixer la notícia. A mi, en el Congrés, justament quan anava a la Junta de Portaveus, em van preguntar per la moció i des del primer moment Compromís va dir que recolzaria. Jo crec que Compromís estarà allà on hi hagi qualsevol intent de posar el Partit Popular en l'oposició i, per tant, votarem que sí. Però el que nosaltres diem és que pot ser fora millor que retardar-la i arribar a una moció que tinguera possibilitats d'eixir endavant. I això jo crec que no serà possible mentre el Partit Socialista no tingui una direcció que pugui prendre decisions. Però també diem, i ho diem ben alt i ben clar, el Partit Socialista ha d'anar fent gestos. És a dir, a mi el gest que va fer ahir el Partit Socialista, que havia signat que la comissió d'investigació a l'exministre Fernández Díaz, que nosaltres preteníem i que la gran part de l'oposició i la mateixa comissió d'investigació pretenia que, en fi, s'ajornara els seus treballs fins a desembre, el canvi de posició del Partit Socialista no em va fer, diríem, massa goig. Per tant, el que li diguem al Partit Socialista és t'has de mullar. Has fet una campanya criticant l'abstenció del Partit Socialista que ha propiciat que Mariano Rajoy sigui president i, per tant, això s'ha de traduir en fets i no només en gestos. Una hipotètica moció de censura l'hauria de liderar el PSOE? Bueno,
igual que liderar en el seu moment la possibilitat de ser president del govern. Els números són els que són. El Partit Socialista té 84 escons i, per tant, nosaltres entenem que hauria de ser el Partit Socialista qui liderarà aquesta moció de censura. Sense el Partit Socialista, evidentment, la moció de censura té poques possibilitats de tirar endavant. Per tant, jo crec que atenent a l'aritmètica parlamentària, aquesta moció l'hauria de liderar qui ha tingut més recolzament en escons i en vots. Senyor Baldoví, vostè sempre ha estat molt crític, ho han estat, a més, aportant dades amb les inversions al País Valencià. Torno per un moment als pressupostos. A més, avui ja coneixem també quin és el pressupost executat per l'Estat el 2016 i el País Valencià, també com Catalunya, queda per sota de la mitjana de l'Estat. En aquest context, li voldria fer escoltar un document d'un acte que va tenir lloc justament ahir a València sobre el corredor mediterrani, i era el coordinador europeu d'aquesta infraestructura. I el ser preguntat per un periodista de Catalunya Ràdio que quin ramal considerava prioritari, si el que passa pel litoral o el central, i a l'hora de ser traduït per una assessora del Ministeri, que estava fent, a més, de traductora, diguéssim que hi va afegir un final de collita pròpia. M'agradaria que l'escoltéssim i saber una mica què li sembla. It is more important for you the coastal or the central line, which is kind of stupid, all are Mediterranean. But both, because the Mediterranean line is important, but of course the central also. It is a question, do you love your son or do you love your daughter? I love both of them. Diguéssim, el senyor Baldoví, no sé si l'ha sentit en anglès, nosaltres el veiem subtitulat, que li venia a dir això, no? Escolti'm, potser és una mica estúpida aquesta pregunta perquè els dos són mediterranis, i ell efectivament reprèn dient, sí, els dos, és com preguntar-te qui estimes més, no? El fill o la filla, els estimo a tots dos. S'ha fet viral un vídeo de Mònica Oltra dient què és mediterrani i què no, una mica vídeo que ens recorda els que tenim una edat ja una mica, un històric programa que es deia Barrio Sésamo. A on ens porta aquesta discussió sobre el corredor mediterrani i, sobretot, quins riscos i quines pèrdues empresarials, econòmiques, de desenvolupament, mentrestant es van deixant? Bueno, és evident que hi ha un risc. I és evident que des del govern central sempre s'ha intentat que el corredor mediterrani no passarà just pel Mediterrani. Això ja ho hem vist en els diversos governs. De fet, el corredor mediterrani no apareix fins ben tard, fins que s'enceta esta dècada en els papers del govern. I, per tant, evidentment, tot el que s'ha retardat les inversions en aquest corredor han suposat ja, suposen ja, una pèrdua de competitivitat de tot el que seria l'arc mediterrani respecte d'altres territoris. I seguim veient com el govern de Madrid s'entesta en aquests dos ramals perquè no pot fer fora el ramal mediterrani. Però jo crec que ha canviat alguna cosa. I la cosa que ha canviat és que jo crec que per primera vegada les diverses societats de tot el que seria l'art mediterrani, s'han posat serioses, s'han unit i estan reivindicant. Actes com el que han protagonitzat els empresaris valencians, catalans, de Múrcia o d'Almeria, serien impensables fa uns mesos. Els actes a Tarragona, els actes a Múrcia, els actes a Almeria i el proper acte a Madrid. Jo crec que per primera vegada les diverses societats, la societat catalana, la societat valenciana, la societat de Múrcia i la societat d'Almeria estan adonant-se de la importància de reivindicar units aquest corredor. I, per tant, jo crec que això sí que ha canviat respecte a altres temps. Ja no és impune. I, a més, el sentit comú diu que un corredor mediterrani ha de passar pel costat d'on està la mar, no a 350 quilòmetres. Un corredor mediterrani ha de passar per on estan els ports més importants de la Mediterrània. I, per tant, jo crec que és una batalla, i jo crec que ara com ara anem guanyant posicions per guanyar-la definitivament en el futur. Senyor Baldoví, ens queda un minut d'entrevista, sé que l'hem d'acabar a les 9:05 en punt. Li faig dues preguntes que es poden contestar amb sí o no, i així ens assegurem que ningú fa tard. Veurem avui la dimissió del fiscal anticorrupció, el senyor Manuel Moix.
Jo penso que sí. Jo penso que no arribarem a hora de dinar sense que hagi dimitit. Crec que seria lo raonable i lo lògic. Segona pregunta. Vostè creu que Carles Puigdemont hauria d'anar al Congrés a explicar i a debatre la seva proposta de referèndum, tal i com l'ha convidat la Moncloa? Bueno, pues a lo mejor pot ser pegar passos endavant en aquest sentit estaria bé. A mi m'encantaria que es poguera debatre en el Congrés o en fora, però que s'hauria algun foro on poguem parlar. És a dir, este problema no pot seguir així, en dos parts que van en vies paral·leles. Per tant, en algun moment haurem de parlar. Jo no sé si el Congrés seria el foro més adient, però inevitablement els problemes es resolen parlant, i quan més pronta millor. Doncs ho deixem aquí. Són i 55 i 29 segons, senyor Baldoví. Per tant, han estat respostes efectivament curtes a dues preguntes que ens haguessin donat per molt més. Serà en una altra ocasió. Joan Baldoví, moltíssimes gràcies per atendre'ns des de Madrid. Encantat d'estar amb vosaltres una vegada més. Que vagi molt bé. Joan Baldoví, portaveu de Compromís, com dèiem, al Congrés dels Diputats.